els ajuntaments estan incrementant, i el registre que més incrementa és el de subvencions a les llars, a les famílies, perquè puguin pagar subministraments. Aquesta tendència a l'alça que hem tingut al llarg d'aquests anys, evidentment, no ens pot fer quedar plegats de braços. És a dir, la solució no és que anem dotant cada vegada més les partides de pressupost públic per dotar de més subvencions a les famílies, sinó és ajudar aquestes famílies a revertir la situació que tenen. Com? De moltes maneres, evidentment, amb el treball social, amb el treball amb ocupació, però també abordant les problemàtiques de l'habitatge, perquè identifiquem moltes vegades la llar que pateix pobresa energètica amb un habitatge en situació d'infrahabitatge o una situació de dificultat perquè aquest habitatge tingui la situació de confort. Per tant, què és el que fa la Diputació? La Diputació posa a disposició de tots els ajuntaments una sèrie de diagnosi i avaluació d'aquest habitatge i una intervenció en aquest habitatge per tal que aquesta situació de pèrdua energètica de l'habitatge pugui revertir. Això no vol dir que aquella família no segueixi tenint dificultats en abordar la factura, que és una altra cosa. El que volem dir és que hi ha una política segura que passa per actuar i intervenir en l'habitatge. I això és el que hem iniciat des del mes de juliol passat.